Bon dia. Són les 7 del matí. Avui és un dia molt especial. Tan especial que fins i tot el so del despertador et resultarà agradable. Un gran dia per a tots els que volen posar en marxa un nou projecte. O començar unes reformes per donar un nou aire a casa seva. Per als que necessiten estrenar cotxe i també per als que volen fer avui mateix la reserva de les pròximes vacances. Si vols fer realitat tots els projectes que somies des de fa temps, avui ha arribat aquest gran dia. Amb el nou Crèdit Avui pots disposar d'un préstec de fins a 40.000 euros. I a més, ara amb la nòmina et pots emportar una tablet. La Caixa, tu ets l'estrella. És notícia. Solsona projecta 3.300 metres quadrats d'equipaments esportius i lúdics a l'aire lliure. Es construirà un skatepark, pistes de bàsquet, futbol, bitlles i ping-pong, un parc infantil i una zona de pícnic a la cabana del catedràtic. L'equip de govern solsoní, format per Esquerra Republicana i Partit Socialista de Catalunya, construirà a la zona superior del cèntric sector de la cabana del catedràtic, a tocar del nucli històric, un complex recreatiu per a tots els públics, que inclourà un skatepark, pistes de bàsquet, futbol, bitlles i ping-pong, un parc infantil i una zona de pícnic. El projecte l'han redactat els serveis tècnics municipals i es presentarà als veïns passat l'estiu. La iniciativa preveu dues zones diferenciades. La central, pavimentada amb un acabat de formigó i situada a una cota més baixa, s'utilitzarà com a skatepark, amb rampes, escales i parts remuntables per a diferents nivells de dificultat, tant per a patins com per a bicicletes. Aquest espai conviurà amb una minipista de bàsquet d'una sola cistella i una altra de futbol doblement utilitzable, de llarg i d'ample, de manera que s'integrin els diferents usos dels equipaments. També s'hi preveu una zona d'escales que poden utilitzar-se com a grades quan hi hagi tornejos de bàsquet o esdeveniments de qualsevol tipus. Es tracta d'una zona d'equipaments exteriors per a infants, joves, adults i gent gran, que doni resposta a mancances actuals de la ciutat, entre els quals les reivindicades pistes de patinatge i de futbol a l'aire lliure. El recinte ocupa un espai de 3.300 metres quadrats, delimitat pels carrers del Metge Cots, Àngel Guimarà i Mossèn Penina, dins el sector que actualment és objecte de la modificació puntual del POUM. La previsió municipal és que l'indret estigui envoltat per una zona ajardinada més elevada, amb plantació que requerirà un baix manteniment, amb la intenció de donar-hi altres usos lúdics i esportius. Per satisfer l'afició creixent a les bitlles entre els veïns del barri, s'hi adequarà també quatre pistes per a aquesta pràctica esportiva i per a la gent gran elements per fer exercicis de psicomotricitat. La voluntat del consistori és presentar el projecte al setembre al veïnat i al nou Consell d'Infants i Adolescents perquè hi puguin fer aportacions i buscar-ne el finançament necessari, tot i que ja s'han començat a fer gestions en aquest sentit. Bon dia. Són les 7 del matí. Avui és un dia molt especial. Tan especial que fins i tot el so del despertador et resultarà agradable. Un gran dia per a tots els que volen posar en marxa un nou projecte. O començar unes reformes per donar un nou aire a casa seva. Per als que necessiten estrenar cotxe i també per als que volen fer avui mateix la reserva de les pròximes vacances. Si vols fer realitat tots els projectes que somies des de fa temps, avui ha arribat aquest gran dia. Amb el nou Crèdit Avui pots disposar d'un préstec de fins a 40.000 euros. I a més, ara amb la nòmina et pots emportar una tablet. La Caixa, tu ets l'estrella.